Salutacions, benvolguts alumnes. Aquesta és la primera càpsula de vídeo que faig, per tant, disculpeu-me si no la faig massa bé, però com tot en la vida n'aprendrem. Aquesta primera càpsula de vídeo està dedicada al tema 2, que el tema 2 parla de les diferents tendències que hi ha en educació. En el tema 1 hem estudiat el concepte bàsic d'educació, de didàctica, de pedagogia, i ara aquest tema 2 us vol ensenyar que de tendències o excepcions al tema d'educació n'hi ha diverses. Nosaltres ara estudiarem quatre temes bàsics d'educació, quatre tendències bàsiques en educació, i les presentaré molt sintèticament. Ja les ampliarem després a la classe teòrica i presencial. D'acord? I el que és important és que vosaltres potser us sentireu reflectits en alguna d'aquestes excepcions d'educació. D'aquestes quatre excepcions d'educació, algunes juguen amb l'etimologia de la paraula i altres són, doncs, variacions del terme educació de caràcter més contemporani i més modern. Insisteixo, és probable que quan les expliquem vosaltres us sentiu, doncs, afins a alguna d'aquestes definicions d'educació que farem ara. O és probable també que en alguna ocasió, quan vosaltres treballeu de tècnics esportius o feu de mestres així, en alguna ocasió treballeu l'educació des d'un punt de vista i d'altres d'altres. Tampoc cal que una persona sigui purament només aficionada o tendeixi a una d'aquestes tendències en educació. Espero que no sigui massa feixuc i que disfruteu del vídeo. Almenys és la primera prova que fem i amb bona voluntat, doncs, segur que ho aconseguirem. Vinga, endavant. Doncs, tal com us he dit en la presentació, anem a parlar de les quatre tendències del mot educació, perquè educació, com comprendeu, no té una significació unívoca, i ara us presentarem les quatre tendències que, doncs, existeixen. Les dues primeres especialment lligades a l'etimologia de la mateixa paraula. Doncs comencem. La primera idea d'educació és una educació, diem-ne, ambientalista, que prové, doncs, etimològicament, del verb educo, educa és educare, i que es va manifestar en l'educació tradicionalment, doncs, establerta en pedagogia. Així doncs, educare etimològicament ve del llatí i vol dir criar, nodrir, alimentar, guiar, conduir des de fora. A més, relaciona amb l'empirisme anglès, que concep l'home com una tàbula rasa on l'experiència particular de cadascú escriu, doncs, la seva forma de ser, la seva forma de comprendre el món, etc. A més, l'èmfasi d'aquesta educació ambientalista està en l'estimulació, en el conjunt d'experiències que en rep la persona i en la negació de les idees innates. No es neix amb un coneixement propi de manera hereditària, sinó que, tal i com es lliga amb l'empirisme anglès, l'ésser humà és una tàbula rasa i és la qualitat de l'estimulació que té al llarg de la seva vida el que el va formant. En base a aquesta idea, la concepció esportiva o la concepció de l'home en moviment és com un autòmat, perquè els criteris d'estudi són exclusivament de caràcter biomecànics, entenent el cos com si fos una màquina i sense entrar en cap moment en la idea de contemplar l'emocionalitat, les motivacions personals, els interessos de cadascú, etc. Amb aquesta introducció, doncs, el gràfic que respondria en aquesta educació seria, doncs, que el medi conforma el subjecte. La qualitat de l'estimulació del medi conforma els ciutadans que volem assolir. La causa del ser com som està en el medi, no en nosaltres mateixos. Per això la idea d'educació ambientalista. Res a veure amb la idea actual d'ambientalisme lligat a l'ecologisme, a polítiques verdes o així. Ambientalisme aquí només té la idea de que el medi és el que configura el subjecte. Arran d'aquesta concepció d'educació es va desenvolupar una pedagogia analítica. Recordeu que és una pedagogia que descomposa la matèria a ensenyar en múltiples unitats de contingut
que el mestre, el docent, intenta fer progressar de simple a complex. Això també passa en l'esport. I fixeu-vos que el fet de descomposar la matèria té relació amb la idea anterior de nodrir, d'alimentar, de criar, perquè descomposar la matèria no és res més que donar-la a petites cullerades, donar-la a poc a poc, donar-la des de fora. I aquest paral·lelisme amb, metafòric amb la idea de nodrir, doncs, està molt clara en la pedagogia analítica. Aquesta pedagogia es basava metodològicament en la repetició per assaig i error i en la imitació d'un model a copiar. Això està, per exemple, estudiat en les idees de moldejament o de shaping d'Albert Bandura, que hi ha, doncs, a nivell de psicologia social hi ha molts estudis al respecte. A més, aquesta concepció de l'educació fa que la nostra manera de ser, l'origen del nostre comportament, està fora de nosaltres. L'educació es basa, doncs, en el control de l'estimulació externa, i això és el que explica les diferències individuals. La història d'estimulació, la història d'experiències que cadascú ha tingut, doncs, conforma les diferències entre els diferents individus. I, a més, com havíem comentat anteriorment, aquesta idea d'educació es relaciona pedagògicament amb l'educació tradicional, que Jacob Enyo, en el segle XVII, en la seva didàctica magna, doncs va establir en què el mestre és el centre, el mestre decideix quins continguts, com s'ha de descomposar, com s'ha de temporalitzar. L'alumne té una actitud molt passiva, simplement rep onades d'informació que el professor, com a centre del procés educatiu, doncs desenvolupa. L'aprenentatge està basat molt en la memòria. Recordeu la idea anterior d'aprendre per repetició, i a més s'acceptava sense cap tipus de problema la disciplina i el càstig. Una segona tendència en educació és l'educació cognitiva, que prové d'una etimologia llatina diferent, de educo, educis, educere, i que va comportar l'aparició de l'escola nova i la pedagogia activa. En aquest cas, doncs, etimològicament, ve d'exducere, del llatí també, però que vol dir treure a fora, descobrir el millor de cadascú. Treure de seria la traducció literal d'aquesta excepció llatina. Aquesta nova tendència en educació canvia radicalment l'anterior, perquè en aquest cas lo important no està en el medi. El que modela la persona no està en el medi, sinó que està en la pròpia persona. Per això diem que és un model organocèntric, perquè a més tendim a diferenciar allò intern que genera el que som, basat actualment en les neurociències i en l'estudi de l'activitat mental, i la conducta que es manifesta o que n'és el producte d'aquella activitat interna. O sigui, que sempre es parla que hi ha quelcom intern, metafòricament, doncs, que desenvolupa les nostres conductes. En aquest cas, el desenvolupament és una seqüència ordenada d'etapes en funció del grau de maduració. O sigui, que les conductes que una persona va manifestant també són producte de l'evolució i de les etapes en el desenvolupament. La idea de maduració, fixeu-vos que és una idea molt biologista, perquè podríem parlar de que lògicament maduren les fruites, maduren les verdures, però fixeu-vos, es fa un trasllat de la idea de maduració al desenvolupament de les persones. Molt sovint en educació, en reunions d'avaluació i així, es parla en termes metafòrics de per què un infant no fa determinats comportaments que s'espera que estiguin fent. I sovint la resposta del professorat és, doncs, perquè aquest infant no està suficientment madur. A més, també hi ha el concepte de període crític lligat en aquesta tendència educativa, que és un interval de temps en el qual certs comportaments s'han d'aprendre necessàriament, i si no, si passa aquell temps d'aprenentatge, aleshores fa molt difícil que aquells comportaments es puguin adquirir.
en funció de la maduració i en funció de la qualitat de l'estimulació que se'ls estigui donant, doncs els alumnes poden desenvolupar uns certs comportaments, i si no ho fan en aquell moment òptim en què l'organisme està madur i preparat per rebre aquella estimulació, llavors es fa molt difícil que aquells aprenentatges es puguin donar. Gràficament, doncs, en aquest cas, treure de dintre o un model organocèntric d'educació seria, doncs, que la causa del ser com són, la nostra personalitat està dintre de nosaltres, i la gràcia del professor o del medi està treure de nosaltres, treure de dins nostre allò que ens configura com a persones. Com veieu, una tendència educativa totalment oposada a la primera que hem estudiat. Això va desenvolupar, doncs, el que s'ha anomenat l'escola nova i la pedagogia activa, que és un moviment de renovació pedagògica de finals del segle XIX per superar aquell ensenyament de caràcter autoritari i tradicional. Es desenvolupa en el primer terç del segle XX, a Europa, a diferents països i fins i tot a Estats Units. El que cal destacar és que hi ha diferents metodologies pedagògiques basades en l'escola nova. Podeu buscar bibliografia sobre Montessori, Freinet, Dewey, i el que és més important és la idea de desenvolupar l'activitat en l'infant. Contràriament a la tendència pedagògica que hem estudiat en primer lloc, doncs allà l'infant no és un ésser passiu que rep onades d'informació del professor, sinó que en aquest cas es busca que els alumnes, doncs, de forma activa, construeixin ells també els coneixements que els han de conformar com a persones. A més, s'ha de reconèixer que Catalunya va ser un dels països pioners en el desenvolupament de l'escola nova. Va ser molt receptiu en aquests moviments europeus, i amb el recolzament de la Mancomunitat de Catalunya i de l'Ajuntament de Barcelona, doncs es van començar a desenvolupar aquestes pedagogies. Actualment, fins i tot actualment, el règim d'escola pública municipal a Barcelona encara és hereva d'aquesta pedagogia activa de l'escola nova. Ferrier, a principis també del segle XX, en l'Institut Rousseau de Ginebra, concretà els punts bàsics del que era l'escola nova. Per no avorrir-vos, comentar-vos, doncs, que era pedagogia pràctica, molt pràctica. Això hi lliga molt amb la idea actual, contemporània, de les competències, de ser competent, situat en la natura, desenvolupament de treballs manuals, cultura del cos, jocs i esports. Això en els nostres estudis, doncs, és molt rellevant. La rellevància de viatjar, de fer excursions, de fer campaments, tot el moviment escolta, de minyons, etc., va néixer d'aquesta idea. I també el desenvolupament d'una cultura general raonada més que una acumulació memorística per repetició de continguts. Molt bé. La tercera tendència educativa que us volem presentar és una educació interactiva, basada en l'estructuralisme, i ha donat peu també a diferents escoles, la psicomotricitat, actualment els sistemes complexos, i gràficament veureu de seguida que el que s'intenta és un equilibri entre allò que el subjecte porta, en sentit metafòric, allò que el subjecte porta dins, els seus valors, i el medi com a modelador de conductes i de comportaments del propi subjecte. És un pacte entre els dos àmbits de treball. Per tant, doncs, el comportament en aquesta tercera tendència educativa s'explica com la relació que s'estableix entre l'individu i l'entorn. Per Pons i Roqueig al Mar, el 2003, diuen que l'interaccionisme és la lògica tercera via que accepta els factors ambientals del medi i els factors innats del subjecte al mateix nivell d'importància. I aquesta posició educativa, doncs, lògicament és una posició de pacte o eclèctica. Intenta, doncs, treure els millors conceptes o les millors metodologies per equilibrar la intervenció del que coneixem per la nature, els factors interns hereditaris, i la nurture, els factors externs que depenen del medi. A més, en aquesta posició pactista, doncs, s'ha de fer un intent d'equilibri entre la maduració, que ja hem vist que predisposa l'organisme per assimilar, i el que és l'aprenentatge,
que introdueix els nous comportaments en l'organisme. Però clar, això ha d'estar molt lligat. El Robert Rigal, l'any 2006, ens dona una proposta de com podria ser aquesta posició d'equilibri entre allò innat i allò après. La primera seria que si es dona una bona relació entre la maduració i l'aprenentatge, doncs l'individu té adaptació i desenvolupament. Dit d'una altra manera, allò que hem d'aprendre és ideal en el moment de maduració orgànic de l'individu. En canvi, si hi ha maduració però el que falla és la qualitat educativa, no es proporcionen bons aprenentatges, el Robert Rigal ens diu que doncs, no hi ha adaptació ni hi ha desenvolupament. Però hi ha altres possibilitats. També podria ser que es donguessin intents d'aprenentatge, intents educatius, sobre individus que no estan prou madurs encara per rebre aquella informació. En aquest cas, el Robert Rigal diu que estem perdent el temps. L'organisme, la persona, encara no és capaç d'aprendre i educar-se en allò, en aquella informació nova que intentem trametre-li. I finalment, la quarta combinació seria, doncs, si no hi ha maduració i no hi ha aprenentatge, doncs, sense efectes. Lògicament, el que hauria d'intentar aquesta posició pactista seria la primera opció, que seria adaptar els aprenentatges en el moment de maduració ideal de l'organisme. I, per últim, la quarta tendència, molt més contemporània, és una tendència que està basada en el model de camp psicològic. Teniu aquí informació a la pàgina web i alguna lectura que us recomano d'aquesta tendència, potser menys coneguda. Però la idea és que el criteri científic és de relació funcional, o sigui, de relació comportamental, i no el criteri científic és el de dividir allò que està dins i allò que està fora, com estava fet abans, factors interns i factors externs, o factors de l'individu o factors del medi. No és un bon criteri aquest de dividir, un criteri d'extensió basat en el dualisme. L'esport parteix de l'acció d'un individu, que seria l'objecte material a estudiar, però que es pot analitzar en les seves diferents organitzacions, com a matèria, com a vida, com a psique i com a societat. La idea aquí, gràfica, és molt diferent a les anteriors, potser una mica més complexa. A més, ja us l'he introduït a classe, a una classe teòrica, quan fèiem la classificació de les ciències. L'ésser humà és matèria, clar que és matèria, és cos. Com ho pot ser una taula, com ho pot ser un bolígraf, com ho pot ser la Terra. Però, a més, l'ésser humà és matèria i és vida. És també comportament biològic. Per tant, tots els estudis de caràcter fisiològic, cardíac, a nivell pulmonar, a nivell d'estudi de pulsacions, etc., de formació, diguem-ne, energètica sobre cicles aeròbics, cicles anaeròbics, estaria en aquest nivell. Però l'ésser humà també és molt important psiquisme. I com a psiquisme s'entén, doncs, la construcció comportamental que no depèn de lo que és fisiològic ni de lo que és material. I a més a més, doncs, les diferents psiques humanes es reuneixen en cultures, es reuneixen en civilitzacions que conformen el comportament social. El més important d'aquesta visió, que és una visió diferent, és, insisteixo, en que no es divideix l'individu i l'ambient, sinó que l'individu és ambient. L'individu forma part de l'ambient i que és tan natural el desenvolupament psicològic com el desenvolupament vital com la matèria. És igual de natural. Des d'aquest punt de vista, l'educació seria, recordeu, educar seria la ciència aplicada de les construccions psíquiques. O sigui, educar és construir psiques amb intencionalitat. Quan un professor entra en una aula, quan un tècnic esportiu agafa un esportista o un atleta, quan vosaltres en el futur es dediqueu a la docència, el que feu és construir psiques i amb una intencionalitat educativa concreta. Educar, per tant, és la ciència aplicada de la psicologia. Educar és la tecnologia, la ciència aplicada de la psicologia. Igual que la enginyeria o l'arquitectura és la ciència aplicada de lo físic, o la medicina és la ciència aplicada de la biologia. A més, el comportament motor,
que a nosaltres ens interessa des de la nostra carrera, el cognoscitiu o l'emotiu, és funcionalitat psicològica, ontogenètica, o sigui, construït al llarg de la vida de l'individu. Però està clar, construït en funció de les experiències que cada persona té i de la qualitat de la riquesa d'activitats que ha hagut de construir al llarg de la seva vida, de la seva educació. Educar en la motricitat exigeix una base biològica, però també una clara adaptació en funció de la qual s'aprenen els nous moviments. Està clar que la base biològica és important, perquè, com hem dit anteriorment, no hi ha psique si no hi ha vida. Primer ha d'haver-hi vida, i després hi ha psique. Però l'educació el que s'encarrega és de desenvolupar la vida, no les funcions biològiques. És important aquesta distinció. A més, aquesta explicació multicausal es reforça en d'altres autors. Cajigal, José María Cajigal, filòsof de l'esport, ja avançava que el joc de moviments a través del qual actuem constantment és molt complex i sovint s'hi barregen en l'acció múltiples causes. Finalment, no us espanteu, us dono una classificació de com podria ser en aquesta última tendència de comprensió del que és educació els tres àmbits d'adaptació. Què seria educació física, què seria educació per la salut i què seria l'educació sociocultural. Evidentment, és com el nivell psicològic es relaciona amb el nivell físic, amb el nivell vital i amb el nivell sociocultural. Moltes gràcies per haver escoltat aquesta primera càpsula de vídeo. Espero que us hagi servit.